A vegades la gent me pregunteu per què pinto i la veritat és que no sé mai què contestar. Només se m'acudeix a vegades cuinant, tinc tots els ingredients, estan tots tallats, els pots olorar, pots veure els colors i llavors els fiques a l'olla i allò tu menges i t'alimenta el cos, no? I penso que potser em passa alguna cosa semblant amb la pintura, no? Tens tots els colors, els fiques com te sembla, tens el quadre, el lloc on sigui que pintis, sigui una fusta, sigui una paret. Tires els pigments, tires la pintura i del que has cuinat en aquell quadre, a través dels ulls, tu menges. Bé, no us ho he dit, però he estat pintant una mica aquests dies. No sé si es veurà bé. Bàsicament estic fent una mica de base per aquest. Queda molt encara per fer, però hi estic empegant algunes trossets de diari i tal, per donar textura, per donar una mica d'imatge al fons del quadre, després de donar-hi aquesta base blanca. I bàsicament ho estic enganxant amb això que va de puta mare, que és una mena de pega guix que va molt bé per enganxar qualsevol cosa i després te queda la textura al quadre. I després estic fent aquest de l'Estefi, que em sembla que quedarà també bastant guapo. Està pegat amb la mateixa merda, però bàsicament ha d'acabar sent una cosa així. Això ve a ser l'esquetx. Els colors més o menys seran aquests, blau i taronja, i al damunt hi ficaré algun grafiti o alguna història d'aquestes meves. Últimament he canviat les caminates del matí per caminates a la tarda, perquè aquí ara a l'estiu estem a 35 graus durant el dia i a partir de les 8 fa bo i dona gust caminar, però el que us vull ensenyar és el que veureu, passar d'aquesta curva, que és un paisatge preciós. Sí, però la curva aquesta que fa aquí la curva
aquesta que fa aquí, aquesta panxa, Van Gogh no podria pintar millor. Em sap greu perquè la veritat és que aquests, no sé, falcons o el que siguin són una preciositat.